Hola i benvinguts. Avui ens submergim en dues amenaces que, defineixen la nostra era. D'una banda, la possibilitat d'un col·lapse social i de l'altra, un entorn informatiu tan i tan fragmentat que ens impedeix fer-hi front. Són com dues cares de la mateixa moneda i és crucial que entenguem com estan connectades. Vinga, comencem forts, amb una pregunta que potser sona una mica provocadora. Pensem en l'Illa de Pasqua. És el gran símbol d'una societat que va desaparèixer, completament aïllada. Què passaria si l'eina que se suposa que ens connecta a tots, el mòbil, en realitat ens estigués aïllant amb bombolles d'informació, potser fent-nos incapaços de veure el perill que tenim just al davant? Per entendre on som ara, primer hem de mirar enrere. Això del fracàs de les societats no és, ni de bon tros, una novetat en la història de la humanitat. De fet, els patrons del passat ens poden ensenyar moltíssim sobre el present. I aquí, Jared Diamond posa sobre la taula una paradoxa que fa pensar, Abans, un col·lapse com el de l'Illa de Pasqua era una tragèdia, sí, però una tragèdia local. Avui, en canvi, amb la globalització, les nostres crisis estan totes interconnectades. Un problema a l'altra punta del món ens pot esquitxar directament. Però atenció, perquè aquesta mateixa connexió ens dona un accés sense precedents a les accions de la història. La gran pregunta és, les estem aprofitant de veritat? El col·lapse no és un fet aïllat, sinó un patró que es repeteix. I en tenim exemples claríssims, des de la desintegració de xarxes comercials a la Polinèsia, com a Mangareva, fins a la desaparició dels maies, en part per sequeres brutals, o l'abandonament dels assentaments víkings a Groenlàndia, que simplement no es van saber adaptar a un entorn que canviava. Totes aquestes societats van xocar amb els seus propis límits. Diamond va identificar tota una sèrie de factors ambientals que, una vegada i una altra, han portat a la caiguda de societats. La llista és llarga i la veritat resulta colpadorament familiar. Desforestació, mala gestió de l'aigua, l'impacte d'una població que no para de créixer. Aquests no són problemes abstractes, són el resultat de decisions acumulades que van portar societats molt pròsperes al caire del precipici. I tot això ens porta al present? Perquè tot i que els reptes ambientals continuen aquí, avui tenim un problema afegit. Un multiplicador de crisis que les societats antigues no van haver d'afrontar mai. Una autèntica guerra per la nostra percepció de la realitat. Aquesta és la pregunta del milió. Els problemes de gestió de recursos són tan antics com la civilització, però què passa quan la nostra capacitat per posar-nos d'acord sobre quins són aquests problemes està totalment compromesa? És aquí on el nostre repte és, crec, fonamentalment diferent. El terme tècnic per això és seguretat epistèmica. Pensem-li com si fos el sistema immunitari informatiu d'una societat. És la nostra capacitat col·lectiva de distingir els fets de la ficció, la informació fiable del simple soroll, per poder actuar junts davant una amenaça. I ara mateix aquest sistema immunitari està sota un atac constant. I com funciona aquest atac? Doncs principalment a través de dos mecanismes que tots coneixem bé. La bombolla de filtre és el nostre univers personalitzat, on un algoritme ens alimenta constantment amb contingut que creu que ens agradarà i ens aïlla de punts de vista diferents. La cambra de ressò ja és el pas següent, un espai social on aquestes creences es reforcen les unes a les altres i qualsevol veu que en discrepi és silenciada. El resultat és una realitat totalment fragmentada. I això, és clar, té conseqüències reals i molt perilloses. Quan la informació falsa es propaga més ràpid que un virus, el que tenim és una infodèmia. Aquesta infodèmia va erosionant la confiança en els experts, en les institucions i fins i tot entre nosaltres. I el resultat final és la paràlisi. Com podem afrontar un repte tan complex com el canvi climàtic si ni tan sols ens podem posar d'acord sobre si existeix o no? Però, clar, qui es beneficia de tota aquesta divisió? Aquesta paràlisi no surt del no-res. Està profundament lligada a les estructures econòmiques del nostre món i als algoritmes que les reforcen. Fixem-nos en aquesta xifra perquè és demolidora. 10,8 bilions de dòlars. No milions, ni milers de milions. Bilions amb B. Segons un estudi recent, aquest és el valor net de recursos i mà d'obra que el nord global es va apropiar del sud global en un sol any. Parlem del 2015, a través d'un sistema de comerç desigual. És una transferència de riquesa massiva que perpetua la desigualtat. I no estem parlant només de diners, Parlem de milers de milions de tones de materials, de milions d'hectares de terra i de milions d'anys de treball humà. Aquest gràfic ens ajuda a visualitzar la magnitud física d'aquest drenatge. Bàsicament, és un sistema que necessita que parts del món se mantinguin pobres perquè altres puguin mantenir un nivell de consum altíssim. Qualsevol acció col·lectiva per canviar això, doncs, amenaçaria aquest status quo. I aquí és on tot llega.
El mateix model de negoci de moltes plataformes digitals, que es basa a capturar la nostra atenció, crea un poderós algoritme de la inacció. Per què? Perquè l'atenció es capta molt millor amb la indignació i l'emoció. Els algoritmes aprenen a donar-nos allò que ens manté enganxats, reforçant els nostres viatges. Això ens acaba dividint en tribus enfrontades. I una població dividida és una població incapaç d'organitzar-se per exigir canvis estructurals, justament els que caldrien per abordar la desigualtat global o la crisi climàtica. Aleshores, estem condemnats? Bé, no necessàriament. Un cop entenem que el problema està totalment interconnectat, podem començar a pensar en solucions que també ho estiguin. Així que el punt crucial és aquest. Les dues crisis són inseparables. No podem esperar resoldre els problemes ecològics i econòmics si no reparem primer el nostre entorn informatiu. Abordar la desinformació i la fragmentació social no és una distracció, és, de fet, un requisit indispensable per a qualsevol acció que tingui sentit. Què podem fer, doncs? Les solucions han d'atacar les dues crisis alhora. Podem imaginar algoritmes dissenyats no per dividir, sinó per construir ponts, per trobar consens. Podem lluitar per una economia global més justa, democratitzant institucions com el Banc Mundial o l'FMI i establint salaris dignes. I, sobretot, hem d'invertir en educació mediàtica i en una comunicació científica que, en lloc de dictar des de dalt, construeixi confiança a través de la transparència i l'autenticitat. Al final, tot es redueix a la confiança, i poques coses són tan fràgils, pot trigar anys a construir-se i es pot destruir en un sol instant. Reconstruir la confiança en la ciència, en les institucions i, més important encara, entre nosaltres, és la feina més difícil però també la més essencial. És un treball lent, minuciós, però sense ell, qualsevol altra solució està destinada al fracàs. I ens quedem amb aquesta pregunta. Aquesta no és una batalla que es lliuri en un lloc llunyà, es lliura cada dia. Als nostres mòbils, a les nostres converses i en les decisions que prenem sobre quina informació consumim i compartim. Negociar la pau en aquesta guerra per la realitat comença, de fet, en cadascú de nosaltres.